va fer a la Comissió d'Administracions Públiques. En canvi, aquí a Catalunya ja d'entrada entrem a la Comissió d'Economia i Hisenda. Mal començament, quan són serveis d'atenció a les persones. Doncs era un camp de batalla entre els partidaris de defensar el tercer sector i el sector empresarial amb ànim de lucre directe a les grans empreses. Eren elles dues les que es barallaven. Nosaltres érem una espècie en extinció en aquella comissió, és a dir, no es van fer gaire cas. Per això cal reivindicar en aquest aspecte la convocatòria que va fer la CUP a la primera assemblea que va haver-hi a principis del mes de juny, perquè a partir de llavors, de la connexió entre els diferents moviments socials, PAPAC, Marea Blanca, Marea Pensionista, etc., doncs hem aconseguit canviar, diguem, el principal paradigma. Al gener es parlava del tercer sector o empreses. Avui en dia, gràcies als mitjans, parlem gestió directa.